Però bueno, jo més us diria, no a ells, a vosaltres, que si algun moment us diuen coses que no enteneu, deixeu-ho de banda. No ho enteneu, però feu-ho. Per què? Perquè segur que és bo. Encara que us diguin salteu, doncs salteu. Si diuen ploreu o deixeu-vos anar, deixeu-vos anar. Això us servirà molt per tirar endavant i ajudar-los amb elles que tornin a reneixer, com deies tu, no? I que és el bo. I prou, ja està. Moltes gràcies a tots. Bueno, gràcies a tothom i noies. Avui comença la festa i a partir d'ara tenim l'alta, eh? Què vols dir, estàs bé? T'has quedat amb Amèlies? Sí, una mica. Què vols dir con una mica? No sé, a vegades les veig. Eso de una mica, ve una mica, a vegades me sembla una mica que no estàs, no les estàs viendo gaire. És que estic molt aquí, no les puc veure. A veure, Mariona, aquí estàs de nou a 6, de dilluns a divendres, però el cap de setmana no estàs aquí. Però elles tenen exàmens, tenen coses. Tu saps que així no és la història. Lo que tu no pots és el cap de setmana quedar-te aislada a casa teva sense veure les teves amigues, Mariona. No, sí, ja faig coses, però és que, no sé, tenen exàmens. Jo crec que són totes excuses, Mariona. Què li dius, noies? Martina. Vale, vale, Mariona. Jo t'animo que ho puguis fer perquè és que estaràs molt millor després. O sigui, de veritat, aprofita que estàs aquí, que t'ajudem i que et pots recolzar amb nosaltres. I si després de quedar amb elles necessites parlar amb alguna, doncs... Ens truques i ja està. És que et prometo que a totes ens ha passat lo mateix. Totes. Jo t'animo almenys que ho facis. A mi m'ha anat bé. Vale. Que la societat és una merda i no ajuda gens. Jo penso que això potencia que la gent es posi malalta moltes vegades. Fèiem bromes i tiràvem menjar per només fer la gràcia i per fer el burro i fer enfadar les monitores. Però com que em quedava cada dia i cada dia menjava menys, però només per fer la broma, doncs em vaig anar primant molt fins que ho vaig fer de veritat expressament perquè tothom em deia que estava molt guapa i estava més maca. I com que vam començar l'institut i vaig canviar d'amics i tot, doncs... vaig començar a anar en sèrio amb aquesta malaltia de merda. Quin compromisos te poses, Mariona? A veure, els que tenia abans... no mirar-me ni repassar-me en els reflexes, no opinar ni tirar menjar, no anar al lavabo sola... I qui més? No cridar ni insultar la mare, quedar amb les amigues i agafar el telèfon i trucar. Que ara amb les amigues pot ser el més concret, eh? Val. Que sigui o dissabte o diumenge. Un cop al cap de setmana. Uh-huh. Porque si no, se va a escapar, Mariona. ¿Positivo? La meva família, el meu germà, la Martina, la iaia que s'està dormint... i no sé, etc. Núria, qui escriu? Jo. Toma, el boli. Gràcies. Núria, què et passa? Què és això? Et passa res? No? I per què tens aquesta cara? En el col·le me vaig començar a exigir molt amb les notes i amb els exàmens i amb els treballs,
i me vaig començar a tancar molt i a aïllar-me molt a casa jo per causa de l'apatia. Per tot això de l'apatia, doncs, no, se'm va tancar l'estómac i no podia menjar res. ¿Pots dir lo que te pasa? Que la meva germana bé podrà continuar i jo no. I sempre hem anat juntes, som bessones i mai ens hem separat amb els estudis. Va, la teva germana podrà continuar con l'institut, però això no podrà ser, eh? De moment no, Núria. Tu saps que aquí són mínim 6 mesos, ve tot el dia aquí, de 9 a 5, de lluny a divendres. A partir dels 6 mesos, si estàs millor, pots anar al col·le, venir aquí per la tarda. Però aquest any ho sento molt, Núria, ja lo saps, ja te l'hem dit, el curs lo perds. Tu estàs en batxillerato i el curs se perd. Así que tendràs que... Continuen, sí? Sí. Ara bé. Hola. Hola, Gemma. Hola, Núria. Que jo t'entenc perfectament. Fa un any jo estava aquí. Xiques, ella és Núria, que les havia dit que avui començava. Sí, se presenten? Jo em dic Mariona. Jo em dic Irene. Jo sóc la Martina. Jo, Núria. Hola, sóc l'Anna. Em dic Ari. Ja hi fa. Seu aquí. Ah, sí, vine. Continuen. Jo ara vinc en seguida, sí? No, és perquè no em miris. Si necessites parlar amb mi, doncs truca'm. O aquí a la UPA, doncs podem parlar. El que compte és que no t'ho quedis a dintre, sobretot. Perquè ara no pots fer res al respecte. El que pots fer és parlar, demanar ajuda, i pensa que aquí, doncs, jo t'entenc, perquè jo ara fa un any, doncs, també vaig passar pel mateix. També, doncs, no volia quedar-me aquí, volia acabar el segon de batxillerat. I ara, doncs, mira, en perspectiva, mirant en perspectiva... De moment, com anem? Estem bé? Dur, però bé. T'explico una mica com és aquesta malaltia, en modo de compte. Este és el cap de la Núria, no? Jo dic que aquí hi ha una Núria i aquí hi ha una altra Núria. Aquesta és la Núria Angelet i aquesta és la Núria de Moniat, sí? Aquesta és la Núria que un dia diu algo va malament en mi, no és normal que vomite, no és normal el meu estat d'ànim, tinc que fer alguna cosa. Però, claro, quan apareix el de Moniat, que ves que és més gran, és com jo no tinc cap problema, la meva mare és una pesada, jo lo controlo. Aquest és el problema de la Núria. Aquest és el problema d'un trastorn alimentari. Aquest és el problema d'una addicció. Que és que el 100% de la Núria no lo tenim, sí? Tenim una persona amb baixa autoestima o molt i molt exigent, que jo dic que és el mateix. I què és la baixa autoestima? Lo insegura, lo perfeccionista, lo exigente, lo que le cuestan los cambios, lo que le cuesta expresarse emocionalmente, lo que se menja el tarro. Cuando tienen que enfrentar una situación de estrés, ¿qué les pasa? Se agobian. ¿Y qué pasa cuando se agobian? Ellas canalizan se vangoya, el seu agobi, en el cos y el manjar. ¿Qué fema mayor? Control. Hay que controlar el seu demoniac. Hay que controlar el seu cos y el seu manjar. Y aquí es cuando vienen las pautas, ¿sí? Fins aquí, ¿cómo ven? ¿Ve? Ve. Vale. Ahora te cuento las pautas básicas, lo más gros. Por una banda, ella a partir de ahora no puede escullir el manjar. Vale. Por otra banda, ella, si volan al lavabo, te canarán tú. ¿Sí? El lavabo tiene que estar tancado en clavo. Por otra banda, la cuina también tancada en clavo, porque si no puede entrar y donarse una farta también, ¿sí? Por otra banda, ella no podrá aportar calés, porque con calés se puede comprar manjar o se puede comprar laxants o diuretics, ¿sí? Resumen, al principio del tratamiento y durante un temps, la Núria no puede estar sola. Tendrás que traerla, tendrás que buscarla. ¿Tens alguna pregunta, Gemma? No sé què passa si algun dia la Núria no vol menjar el que jo li poso. M'has dit que li havia de triar jo i li havia de posar jo. Val, això cap problema. Perquè el que no es mengi a casa teva, lo portes l'altre dia al centre i se lo donarem aquí. És el santo remei. Perquè hi ha moltes noies que faré el mateix. Espera un moment. ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, Núria? Deixa'm sortir d'aquí, que no! Que la gent està boca aquí.
agressor, mira, mira com produeix la por. Ves? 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 Perfecto. Núria, escolta una mica. Núria, relaja't una mica. Espera, Núria! Hola. Bon dia. Hola, Mònica. Hola, Núria. Hola. Què tal? Com han anat aquests primers dies aquí? Bé. Bé? Bueno, però en Pau diu que estàs com molt neguitosa, no? Que li dones moltes voltes a tot el tema, que t'acosta... Sí? O... Sí. Per què penses que estàs aquí? A la UPO? Sí. No sé, perquè la meva mare m'hi va posar. Però algun problema tenies, no? Bueno, sí, m'ho diuen que vomitava, però és que vomito perquè vull. I, per exemple, al llarg del dia, amb què penses quan estàs aquí, quan estàs a les teràpies, quan estàs en el menjar? Que vull estar fora i amb el menjar que m'han posat. I a vegades pots desconnectar de tot aquest tema del menjar? Precisament perquè et costa desconnectar de tot aquest tema, és pel qual penso que necessites una mica de tractament. Què te fa por del tractament, Núria? Que la gent s'adorma amb això. No, no. Per què vols que tingui jo gent adormida? Vull que pugueu participar de la teràpia. I ara el fet de que tinguis aquest pensament que vas donant voltes i voltes a per què estàs aquí, a per què et toca menjar, a si estàs grassa o no, això t'impedeix de participar en les teràpies. I si donem una mica de tractament, baixarem una mica aquest pensament i podràs estar per altres coses, que és el que fa la resta de persones, o no? Llavors, ja veuràs, te posarem una mica de tractament al vespre, que t'ajudarà a descansar millor, i al matí no estaràs tan pendent de tot això. No t'adormirà. Com que ens veurem d'aquí un parell de setmanes, si notes que estàs massa adormida o així, no pateixis que jo te'l baixo. Vale? Va. Ho fem així, Núria? Jo te faig la recepta, li dono en Pau, i ja te cridarà d'aquí un parell de setmanes. Vale? Vale. Doncs vinga, a reveure, Núria. Adéu. Adéu. Canvi dos. Núria, no pots opinar de menjar. Bon profit. Bon profit. Núria, on vas? Vine, sisplau, Núria, vine a sopar. Núria, vine a sopar, sisplau, va. Núria, vine, va. Per què està tancat? Joder, m'ha venit pixar, puc pixar sola, tio? Calma't, calma't. Això ja saps que a partir d'ara serà així. Calma't, sisplau, ja t'obro i vas al lavabo. No, Núria, que no pots tenir tancat.
On són les meves fotos? Mama, què és aquesta merda? I els texans? Núria, sisplau, que és no, pel què és bé? Això? És pel teu bé, tot això. Calma't, sisplau. Les coses a partir d'ara seran així. Vale? És pel teu bé. Entesos? Calma't una mica, sisplau. No, per què tot això? Per què tot això? Entre totes dues ho anirem aprenent. No, que te'n vagis, sí, mama, vist-te. Anirà molt bé. Calma't, sisplau. Vist-te'n, en sèrio. Hola. Núria. Hola. Avui parles tu, eh? Posarem el puf de parlar. Què et sembla, això? Núria? Parlaràs tu avui? Has vist com te posem la sala? Com et cuidem, Núria? No vols posar-te allà? Estàs aquí còmoda. Bueno. Què et sembla si ens expliques una mica la teva història, com vas entrar aquí, per què estàs a la UPA, per què te van ingressar? Perquè la meva mare m'hi ha posat. Perquè la teva mare t'hi ha posat. Bueno, però per alguna més, no, també? Què és el que ha fet que tu acabis en un tractament de trastorns alimentaris? Tu estaves vomitant, no? Sí, però perquè m'agrada, no perquè estigui malalta. Perquè t'agrada vomitar? Ostres, però les teves amigues, la teva família, la teva mare, el teu germà, fan aquestes coses? No, però perquè no els agrada. Només perquè no els agrada? Si ho féssim tots, ho veuries normal. Que tots després de dinar, vinga, anem a vomitar. Núria, estem aquí per ajudar-te. Per ajudar-te que deixis de fer això, de fer-te mal, per dir-ho. Sí, ajudar-me com? Amb aquestes normes, tio, que no puc ni anar per les escales. Són una merda. No pots anar ni per les escales. Pots fer res sola, ara? Mònica. Núria, no sé si veus aquí que nosaltres fem coses juntes, que ens ho passem bé. Jo moltes vegades, moltes normes me les saltaria perquè penso, uah, són molt difícils de complir i tal, però tinc el grup que m'ajuda, saps? O sigui, no sé si vols estar aquí 9 hores, així com un moble, o passar-t'ho bé, estar amb les nenes, tenir relació, en sortir d'endavant, que el grup és el que ens ajuda a tirar endavant. Però va ser entrar a l'ESO i es van començar a riure dels meus pits perquè tenia un de més gran que l'altre, llavors em deien desigual. I jo vaig pensar, vale, doncs potser si m'aprimo s'acabaran igualant els pits. Llavors, amb 14 anys, vaig començar a buscar per internet maneres de primar-me i m'ho prenia tot com un joc. T'ensenyen trucs per no tenir gana, per vomitar en silenci, per fer que no s'enterin els pares, per intentar ocultar tot. Hi ha mil trucs i mil maneres que t'ho expliquen tot explícitament, sense tallar-se ni un pèl. Vaig marxar a l'estranger i vaig decidir que marxava no per aprendre idiomes, sinó per aprimar-me. Jo marxava a fer dieta, que ningú em controlés el menjar, que ningú em digués el que havia de fer i el que no havia de fer amb el menjar. Llavors aquí és quan vaig començar a deixar de menjar, a vomitar, a fer mil coses amb el menjar perquè ningú em controlava com quan estava a casa. Hola? Núria, mira'm. Tu no has passat un any estressada, angoixada... Sí. Llavors, paciència, a poc a poc. Entens que si estàs vomitant no puguis anar a lavabo sola? Encara que tu vegis que vomitar és normal, que a tu t'agrada fer-ho, jo ho poso en dubte. Vale. Ens vols explicar alguna cosa més? No? Deixem aquí per avui. Molt bé, doncs aquí ho deixem. Vale?
Bueno, va. Vamos a explicarte las normas estas que no entendían, ¿no? El caos. El caos de mi vida desde bastante... desde muy pequeña. Haré para que ya no me puedan llamar gorda y sentirme más segura. Yo era la más chula y... ser la más chula tiene sus consecuencias también. Mi ambiente era de peleas y tal, entonces, claro, ya coges una pose más... que la gente vea que yo soy tal, ¿no? Entonces llegas a un punto que dices, ¿y cómo soy yo? ¿Por qué no puedes saber tallas? Porque yo estoy, vamos, segura, segurísima, porque lo hemos hecho todas, que yo tengo mi talla y yo no quiero pasar de mi talla. Y como sea una talla más, porque no me entre, porque las tallas son más pequeñas, depende de qué tiendas, yo ya no me lo compro, por mucho que me guste el pantalón. Entonces, ¿qué hacemos para evitar este control? Dejamos las tallas y ya está. Igual que los pantalones sin botón, o sea... I l'Instagram, que és pur cos, 100%. Llavors no el pots tenir. No és que t'hagis de borrar la compte ni res. Simplement, fins que la puguis escoltar a la televisió, t'agradaràs molt. Si tu estàs rebotida, no vull venir, no sé què, et deixarem baixar les escales sol i no entraràs a la UPA. Saps? I perquè quan marxis, també que marxis amb la teva mare i que no te'n vagis por ahí a fer les mil i una, saps? És principalment això, perquè és important que t'ho deixin a la porta i t'ho deixin a la porta. És por ti, más que nada, la normal. Que luego acabas viendo que mentalmente, hostia, acabas con una tranquilidad, ¿no? Que al principio, luego te las quitan porque ya no las necesitas, pero al principio la cabeza te va a mil. Si tens algun dubte, pregunta, Núria. Claro. Si no preguntas, claro que es una mierda todo, porque no lo entiendes. ¿Qué tal, Montse? Bien, ¿y tú qué tal? ¿Cómo has dormido? Uf, más o menos. ¿Más o menos? Sí. Vale. Y hoy tenemos a Núria, que no ha fet el sopar... Pues os pasará amargues. Sí, nosotros també, ¿eh? Nenes, esmorzar! Bon dia. Hola, bon dia. Hola, què tal? Bon dia. Bon dia. Bon dia, Montse. Bon dia. Què passa, Núria? Cansada. Sí. Jo també, cansada. Tens goma? Quà? Què has fet, la filla? La filla? Pues no era res, la veritat. Tu? Tampoc vaig anar a l'IPI així i poc més. Pastilles? La llengua? Va. Comença per això i després et menjaràs l'altre. No facis engrunes, que ja saps que després te les has de menjar, eh? Núria, no comencem, eh? Menja bé, que ets perfectament capaç. Aigua ara no, eh? Ara m'ho suc. Què vas fer a casa? Dormir. Dormir? Tota la tarda? Però no vas jugar amb el gos?
No. Déu-n'hi-do, no, jo. I no, tenies ganes, no sé, de mirar una sèrie. Què et penses? Que no ho sé, que ho fas per... que em distregui, tio. És molt pesada. Va, en sèrio, eh? Va, Núria, fes el favor, si us plau. Que una de nosaltres, si no, es quedarà sense teràpia. Ens haurem de quedar aquí fins que tu t'acabis. Va, fes el favor per nosaltres, Núria, si us plau. Núria, què passa? No vull menjar. Per què no t'ho vols menjar? Perquè no n'hi ha molt. Pues haver-t'ho pensat ahir per sopar. Avui te menges tot el sopar i demà no passarà això. Tens dues opcions, o menjar-t'ho tot o anar 24 hores. Núria, que et van explicar, eh, que eren 24 hores. I et vas cagar, t'ho recordo. Fem una cosa. Et serà més fàcil si te quedes sola amb una? Sí? Te va bé l'Anna? Vale, doncs pues les altres marxeu, si esteu, i Anna te quedes amb ella. Sí, sí. Vale? Quan torni, que t'ho hagis menjat, eh? Puc veure l'aigua? Puc veure aigua? El tema social. El tema no poder-li dir a una amiga que estava enfadada amb ella per por que em deixés de parlar. A decepcionar els meus pares si no trec aquesta nota o si trec aquesta altra. Me n'anava als estudis, però per compensar tota la inseguretat i tot el que jo portava a sobre, perquè quan ets una persona tan exigent o tan perfeccionista, mai et sembla que en fas prou. Sempre et sembla que pots fer més o que has de fer més, que has d'acabar d'explotar el que... les teves possibilitats. I de vegades no es pot fer més. Quan no podia controlar les coses que jo volia, quan no podia fer els amics que jo volia, de la manera que jo volia, la solució més fàcil era buscar una altra cosa a controlar. I aquesta única cosa que vaig pensar que podia realment controlar era el menjar. Buscar sortides, buscar escapatòries. I, clar, quan busques aquestes escapatòries no estàs solucionant el problema real i no funciona. Primer van ser els estudis i després va ser, doncs, l'anorèxia. Yo creo que ese es un tema importante también, porque es un tema que estás evitando. Dime por qué no vols sortir de discoteca. Porque la gent que va a las discotecas son gent inculta. Me sembla que ese es un prejudici, ¿eh? ¿Saps qué pasa, Irene? Yo creo que ahí estás escondiendo una por que tens. Es que més, vull dir, que comuniques amb el cos a la discoteca, no pots parlar igualment. Perdón, Irene, ¿eh? Colonias era la que más bailabas, ¿eh? Así que, ¿qué me estás dient? També és cert que dos dels meus millors amics doncs, em van fer un comentari de les meves caderes i del meu cul i aquí doncs, em vaig començar a sentir malament i em vaig començar a plantejar si realment doncs, era veritat el que me deien, que tenia les caderes molt amples i a partir d'aquí doncs, vaig començar doncs, a deixar encara més menjar a partir d'aquest comentari. Perquè jo tenia molt al cap doncs, que havia de ser perfecte i que havia d'agradar a tothom, ja sigui exteriorment o interiorment.
fins que vaig acabar, doncs, restringint encara més i després doncs, em vaig passar l'ansietat. I quan menjava em sentia malament i intentava vomitar, però no en sabia, però buscava altres alternatives, com diurètics, laxants, i també anava a fer esport. I el veure que aquí doncs, la gent mantenia amb aquestes coses que jo m'ho jutjava de boja, doncs em va ajudar molt. Positivo? La Mariona, l'Anna, l'Ari, la meva germana, la Júlia, l'Arlet, i etc. Núria, te toca a ti. ¿Escribes tú? ¿Cómo estás, Núria? ¿Cómo ha anat? Normal. ¿Qué es normal? ¿Cómo ha anat el tema con el menjar? ¿Y amb el cos? ¿Cómo estás amb el cos? És que feu preguntes molt rares, tio. Molt rares? El cos no és el teu problema, també? Tu ara estàs fent 5 àpats, abans no feies 5 àpats. Com ho portes? Com te veus? Me'n veig grassa, no me'n veig grassa? Penso que m'engreixaré un piló. Per algun moment, tu. Igual que tothom. Tothom vomita, no? Si m'agrada vomitar, doncs vomito i ja està. És que si hagués entrat quan ja tenia el pes que volia arribar, el vespeix que volia arribar, doncs ara estaria bé, ara estaria normal i aquestes coses no passarien. Però com que m'heu deixat entrar quan encara no estava amb el meu baix pes, doncs no, ara així no. I no penso deixar de vomitar. Fixa't en el que estàs dient. Si hubiera arribat a un baix pes, seria feliç. ¿Tú te das cuenta de lo que estás diciendo? Es que es la verdad. ¿Y lo que tú estás diciendo, me agrada vomitar? Sí. ¿Sabes que no podrás vomitar cuando arribes a casa teva, no? Eso lo dices tú. Lo digo yo. ¿Sabes que el lavabo estará tancado en clau? ¿Y sabes que la teva mare estará en tú? ¿Y qué piensas hacer con el sopar de avui a la nit a casa teva, Núria? El que vulgui. ¿Qué vols dir el que vulguis? El que em vingui. Una mare nova, la mare de la Núria. Si et vols presentar, Gemma. Em dic Gemma, la Núria acaba d'entrar. La veritat és que avui estic una mica nerviosa al ser la primera reunió i no sé massa ni què fer, ni què dir, ni què... Ja veuràs que ja els pares t'ajudaran. Ja et vaig explicar que aquestes reunions són amb tots els pares un cop al mes i després tindràs les teves, no?, individuals. Jo ara en aquests moments em sento superculpable, però molt. No puc evitar. I no, o sigui, a part de dir que me passarà, no sé si algun consell o algo per intentar gestionar aquest sentiment que tinc ara, perquè és que realment jo ara no puc evitar. És el sentiment que tinc. Que a mica va marxant, però sí que és un tema que almenys a mi de seguida, pam, culpable, ho has fet tan malament, volent-ho fer bé, i llavors hi ha aquest sentit de culpabilitat, de que no havíem d'haver exigit tant a les nostres filles. Jo, Esther, prefereixo parlar més de responsabilitat, més que de culpa. Vosaltres sou part responsable d'això. Ja, dins del trastorn alimentari hi ha diferents motius, no? El genètic, el social, no? El tema de les models, del cos, de les talles... Amb tot això és difícil incidir-hi. Sí. Cadascú té la seva part de responsabilitat. Llavors és una cosa de responsabilitat, no de culpa, ho has fet fatal, és culpa teva que la teva filla estigui així, no? Perquè vosaltres patiu més, les filles també, sí, i tampoc sí, estem solucionant. És una cosa negativa, però que passa. Sí, sí, però, bueno, sí, passa. I al principi costa molt, costa adaptar-te a les normes, costa acceptar-ho. Uh-huh. Passes per un procés de dol, entre cometes, i després t'acostumes. I això va passant repetidament. Clar. I ja està. I quant de temps tenen tantes normes les nenes? Perquè dius, a veure, és que podré? Que si el menjar, i que si el vestir, i que si els miralls, i que si les finestres que fan reflexe, i que si tancar el lavabo, que si tancar la cuina, que tancar la nevera, que els medicaments... és que realment és això, et falta l'aire quan llegeixes tantes normes, és això, és... t'afoga molt i...
Se me fa difícil. En el meu cas, per exemple, i la Natàlia se'n recordarà perfectament, jo és que no entenia, no acabava d'entendre per què la Mariona havia d'estar aquí, per què l'havíem d'arrencar de l'escola com un bolet o del seu grup. I jo no acabava d'entendre, de cap de les maneres, tota aquesta normativa. Home, el que està clar és que els adolescents necessiten límits. Sí o sí. Si els hi dones, i ells poden escollir tot, estan venuts, no? Estan perdudíssims. Però la meva generació vam estar en una escola catòlica, jo de frares, i aleshores a mi em pagaven una regla. I aleshores em deien això i em marcaven uns límits. Aleshores, jo per què haig de posar límits a la meva filla? Potser, Àngel, ens hem anat d'un extrem a l'altre, no? Vius immers en aquestes normes, aquesta nova manera de viure. No és una qüestió de raó, sinó una qüestió de fe. I aleshores, doncs, allò és, i tu ja has de creure i ja està. Sí, fe perquè, clar, la necessites tenir aquesta fe, m'entens? Clar, fan tantes trampetes que ens obliga a fer, almenys és la nostra manera. Hi ha altres maneres de treballar que també són vàlides, però la nostra és aquesta. És brutal, no? Entres en una altra, diguéssim, dimensió, no? Te sents una persona una mica diferent, no? Com ho hagués pogut evitar, com ho explicarem, com s'ho agafarà la gent, vull dir, i en el fons, doncs crec que sí, que és veritat que els hi sorprèn, perquè físicament, doncs, potser no està associada, no?, la imatge prototípica dels trastorns alimentaris, l'anorèxia, la bulímia, no totes entren amb cadàvers, no?, tenen un pes normal, ja ho has vist, Gemma, no?, aquests dies. També és a vegades diagnosticar. Sí, ha sigut molt difícil perquè la Núria, exteriorment, molta gent no era conscient de que tingués la malaltia fins que realment hem començat a buscar ajuda al metge i això. I, esclar, ara tot de cop dic que la Núria està malalta, dius, però des de quan està malalta la Núria, no? Ha sabut dissimular davant de la gent moltíssim. Llavors, molta part de la família dic, però per què està malalta la Núria? Què té? Pues jo, aviam, a mi em sap greu treure aquest tema, però és que també volia compartir-ho. Ai, Nerea! Aviam, sabeu la festa que vaig anar el dissabte? Sí. Sí. No. Et mato. Em vaig tornar a liar. Et mato. En sèrio? Després dius de mi. Eva, sí. Nerea. I què més? Vaig dormir a casa seva. Nerea, controla't, que sé que t'agrada parlar molt d'això, però el menjador ja saps que el cos i menjar i menja... Que no dic res, que no dic res. I el que has fet tu? No es pot parlar, no es pot parlar. Que no, et queda en la teva imaginació. Mira, calla. És burro? Tot va començar perquè vaig fingir ser una persona que realment no era i em vaig menjar la meva personalitat. Em vaig començar a juntar amb unes noies que eren com les més guais del col·le i així. Elles coneixien el Facebook i totes aquestes coses jo no en tenia ni idea perquè venia d'un col·le molt petit i rural. Vaig intentar canviar i semblar-me amb elles i així. I clar, vaig menjar tota la meva personalitat. I vulguis o no, això pues, em va anar menjant a mi, em vaig anar consumint. Jo estava convençudíssima que, bueno, si tenia un problema amb el cos i amb el menjar era perquè no m'agradava el meu cos i ja està. Després t'ho explico. Què fan? Aquí. Jo tinc bones notícies, avui és divendres. Sí. I descansaré d'ustedes el cap de setmana. Això és el millor. A ver, Mariona, tinc un problema fora. Hay tres nois que pregunten por ti. Y lo pitjor que entre los tres no se conocen. Ha arribat primero uno, después el altre, después el altre. Y están preguntando, y se están empezando a discutir. ¿Qué faig? Dime que faig. No estic en aquest tema, para. ¿Qué pasas a nivel 2? Permisos. A veure. Irene, permís per sortir de festa fins les 5 a.m. A mi m'interessa que surti, però em sembla massa. Hola, què tal, Carme? L'aparcament. No sabem, Carme, no passa res. Què pensen? A mi em sembla massa. No està sortint molt i hauria de sortir com a molt fins les 2, per mi. Jo crec que fins les 3... Entre 2 i 3, més no. Més de les 3 segur que no. Le posem fins les 3. Sí, deixar-li una mica. Martina, permís per comprar ropa, que especifica. Sí. Home, sí, perquè aquesta té bastant d'enganxe, no?, amb la roba... Sí, molt, des que va entrar, llavors, que especifiqui què vols, uns pantalons, camiseta, el que especifiqui.
Vale. Us haig d'explicar una cosa important. Què? L'Ari l'altre dia cuinant no va posar oli a la paella. No. Hòstia. Llavors jo penso que li hem de posar una conseqüència. Le traiem el cunyar. Sí. Traiem el cunyar. Sí, més ja fa temps que fa trampetes d'aquestes, sí, que surt a grup, no? Per... Sí. Clar, ja fa molt de temps que no la veig en l'Ari ara, no? Però suposo que el meu nivell està molt estable. Sí, està bé. Això és sí, força. Bueno, és que porta temps, però... Començava a fer trampetes d'aquestes i ara aquesta ja és de l'alçada d'un campanar. Sí, la traiem fins nou avís. Perfecte. Com pot ser que no siguis feliç si ho tens tot? Tothom es pensava que jo estava com molt bé. Però realment, llavors jo explotava amb les crisis d'ansietat, que les tenia molt agressives, m'autolesionava molt. Fins i tot, vull dir, els meus pares, el meu xicot m'havia de parar, agafar, perquè no fes qualsevol tonteria. Vull dir, en lloc d'expressar en paraules el que em passava, ho expressava d'aquesta manera. Coses de la família també m'afecten molt. No sé, la meva mare, que, no sé, va caure en depressió, això em va afectar molt. I jo, doncs, m'havia culpat sempre de... Això és per culpa teva, no ets prou bona filla, portes més mal de caps... Bueno, que m'havia carregat el pes jo. Vull dir, són coses de... Moltes coses són del passat, que has portat malament, funcionaments teus que no has sabut fer anar, que en un futur es veuen reflectats i és el que et fa acabar malament. Era exigència amb el cos, amb els estudis, amb les relacions també, amb el meu xicot. Volia ser l'amiga, la nòvia, l'estudiant i el cos perfecte. Tot perfecte. I després està la Núria. Què passa? Sí, no sé si està la llibreta per aquí. Mira. La llibreta de la Núria està fatal. Està fatal. A les meves teràpies no parla, no li preguntes i no entra en temes, desvia sempre les preguntes. No sé si vosaltres també... Sí, sí. A les meves teràpies també es tenca, no hi ha manera de que parli, de que expliqui, no escolta els consells de les nenes. Clar, jo quan la vaig visitar estava... Bueno, va costar moltíssim que hi entrés, que ella no té res, que està només aquí perquè la mare li ha posat i... Em va acceptar tractament, molt poquet, per no passar-me, perquè vaig pensar, si no, muntarem un dalt a baix. Sí, però també amb el tema de vomitar, ella diu que no està vomitant, però jo no me la crec. Jo tinc conductes estranyes. Està molt enxurrada, es posa molt a la defensiva, llavors hi ha alguna cosa que em diu que no. Que està mentint. Ja lliga, amb el que jo vaig veure. Sí, perquè era allò, a mi no em passa res, a mi no em toqueu, a mi no... Perquè ella què pren? Olanzapina. Olanzapina. Vols dir d'augmentar-li tan aviat? Jo m'esperaria una mica. Clar, és que és una dosi molt baixa, I a vosaltres us està costant molt. És que costa horror, tio, jo... Les teràpies és com... Com si la pressió de grup... més treball terapèutic i després posar-li... És que em porta molt poca, I és de les que jo he vist que està més encallada... Sí, amb el tema. Pere, ¿por qué no fem una cosa? Jo parlo amb ella. Sí, total, no va d'una setmana. Jo parlo amb ella... I després ja veiem, a veure què fem, sí? Sí, no, esperem. Més que res el que us costi a vosaltres, però... Sí. Podem esperar. Perfecte. Vale, perfecte. Bueno, teràpies. Va. Mariona, no sé si estàs notant el mateix, però és que crec que últimament la nostra relació està canviant. És diferent. I m'agrada. M'agrada molt quedar amb tu, m'agrada molt fer coses amb tu. Me sento bé. Quan estic al teu costat, me fas sentir especial. I, no sé, em preguntava si tu senties el mateix. I això és el que li has de dir aquesta tarda al noi quan quedis amb ell. Més o menys, amb les teves paraules i tal, però... Sí, força, força així. Perdona? En sèrio? Penses deixar-ho així? I què més vols? Una classe de morreos amb llengües incloses? Doncs sí, aquesta era la intenció. Què vols dir que aquesta era la intenció? La intenció per aquesta nit, no, amb el xaval. Sembles curta, Anna. Sembles curta tu, que enfadant-te, que no sé ni d'on toma baixa la cosa. Què diguem? Bé.
Irene. Sí? Martina? Bé. Bé? Molt bé, molt bé. Bé. Sí? Què destacaríem? Què destacaríem? Va. El petó. El petó. El quasi petó. Sí. Jo tenia unes amigues que es van aprofitar bastant de mi en el fet de que els hi fes deures, que els hi deix, bueno, que els hi deixés resums per estudiar, vull dir, me'n cuidava jo sempre de si s'havien de fer treballs, encarregar-me jo del màxim de feina, o sigui, me sacrificava molt per elles, però elles tampoc m'adonaven res a canvi, més n'hi havia una que, diguem, o sigui, no és que em maltractés, però que, bueno, que me feia putadetes. I doncs, jo em vaig anar carregant i no li deia mai res fins que vaig acabar explotant. Jo crec que és on te va desembocar. O sigui, així com podria, per dir una exageració, podria haver fet-me, jo què sé, enganxar-me a la beguda si fos més gran. Vull dir, vaig enganxar, començar a idealitzar cossos i dir, bueno, doncs vull estar més prima, vull perdre pes, vull ser com tal model o tal cos. Clar, tota la gent ho diu, no? En plan, ostres, Martina, tal, no t'hauries de preocupar, no sé què. Però clar, doncs jo, doncs vas trobant mini defectes i clar, després, pues veus algú, sempre et vas a comparar amb qui creus que és millor que tu. I pues clar, jo veia, jo què sé, fotos de model, fotos o gent que deies, ai, aquesta, oh, com ara d'això, ostres, jo no ho tinc. O potser ho tenia o no ho veia, jo què sé, però ja em veia més malament jo. Vosaltres voleu dir alguna cosa? Que us heu posat a riure, tio! Bueno, potser era el punt de fuga, no?, quan hi ha tensió. Ha estat bé. Es fan el petó, no es fan el petó i al final surt per aquí, no? És fàcil que surti per aquí, el riure. M'ha agradat moltíssim, francament. Molt bon treball. Us heu estat escoltant. Sí que jo crec que potser hi hauria hagut... Bueno, sabeu quan parlem d'allò que estàs llançant pedres a l'aigua i busques la onada que crees? És a dir, el que tu estàs enviant al teu company d'escena, tota l'estona estàs mirant a veure aviam si estàs aconseguint el que realment tu vols aconseguir, no? No us en recordeu què vam dir? El de fundar una veritat. Sí. És una manera molt, crec que molt concreta i potent de modificar el nostre company d'escena, que és el que més ens convé, no? Contacte físic real i... Núria, vam estar parlant amb la psiquiatra i els terapeutes si te volen pujar la medicació. Però jo crec que tu no necessites que te pugem la medicació. Jo crec que tu pots ensortir-te d'això. Portes 2 mesos i no reacciones. Pots saber què et passa? Jo sé que és el cos i sé que és el menjar i sé que estàs vomitant. No estic vomitant. Sí, estàs vomitant. No estic vomitant. Sí, Núria. No me mientas. Mírame los ulls. Que vale, que sí, que poder ho vaig fer, però que ara no, Pau, de veritat. De veritat te posaràs les piles? Que sí, que ara m'hi poso. Saps què passa, Núria? Saps com ho pots solucionar tot? Saps com? Comunicándote, Núria, parlant. No pots seguir així, Núria. Lo que tu no pots continuar és triste, tancada, trancada en el teu estat d'ànim. Tens que parlar lo que te passa. I jo sé que tu pots fer-lo. Saps com tens que fer-lo? Tens que recusar-te en les noies. Ho faràs? No, no, va, no m'he quedat. Però després parlem. Va, estudiem, no? Dos buits? Sí. Tio, però pensa que la medicació t'ajuda, no? Espera, 3 buits. Sí, però m'he ratllat molt. 3 buits? Sí. Un altre. Vaya mentida. Pues bueno. Totes n'hem pres, eh? Ja. Vale. Va, nena, juguem al 5 Star? Anna, agafa els micros. Irene, què aquí fiques? Què, tu? A l'Empordà. Vamos. No va bé, no. Espera, agafa els micros. Irene, qui tal l'Empordà, poso. Espera. Tinc les ganes d'anar a la platja o... No, almenys no estem a la boca. Bueno, comença a veure les coses positives. Vinga. Vámonos. L'Irene estic aquí, ens ho saps. Soc jo que els insisteix. He caigut. 3, 2, 1... Nascut entre Blanes i Cadaqués, molt trucat per la tramuntana. D'una sola cosa pots estar segur, quan més vens, més trucat a l'ala. Sempre deia que la mà...
Gràcies, Núria. Per? Per fer-me cas, per fer el que te demano. En general, menjava bé. Menjava bé i li agradava menjar. I això va fer que s'allargués molt el procés. Però, mica a mica, vaig començar a detectar petites coses, com, per exemple, que després de menjar, de seguida se n'anava al lavabo. I jo no sabia què feia al lavabo, ni tampoc m'ho sospitava, què feia al lavabo. Però, mica a mica, vaig anar detectant doncs, que hi havia algun dia que me deia que no havia tingut temps de menjar-se l'esmorzar, i me tornava a l'esmorzar a casa. Petits detalls de comportament, petites coses que vaig anar veient van ser que el que em va anar fent sospitar que hi havia algun problema. I efectivament es va confirmar. Necessitava un ordre, necessitava unes pautes, necessitava unes normes molt clares per donar aquest ordre a la seva vida. Ella tenia la vida que era un garbuix total, tenia el cap que no sabia per on tirar. Evidentment, el fet d'haver crescut sense el seu pare ja li ha donat sempre un sentit d'inferioritat respecte als altres, total, total, això segur. Però després l'ansietat aquesta per agradar a tothom, per estar bé amb tothom, perquè tothom opini moltes coses bones d'ella, això l'ha anat minant en mica, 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 perquè des de petita sempre ha sigut molt coqueta, sempre ha volgut tenir molts amics, ha volgut ser popular, però se li han ajuntat moltíssimes coses. No sé, és que no sé què fer. O sigui, em preocupa molt, Montse, perquè la meva mare ha estat molt malament. I jo, o sigui, jo no ho controlo, jo no sé si ara pot tornar a estar igual de malament. I... bueno, és que m'està passant amb tot, ¿vale? Que me sento solo i no sé com gestionar-ho. Uh-huh. És que me torna a passar com abans, que ho solucionaria, doncs, fent-me mal. Però és que... I si ho torno a fer, què? Digue-m'ho tu. Si ho tornes a fer, què? És que em fa molta por, Montse. Estic fent alguna cosa per no fer-ho? Més que abans, sí. Què estic fent? Parlar amb elles. Parlar amb elles? Sí. Els explico el que em passa. Amb elles em sento sola? No. No. Estic fent això també amb les amigues? A casa? Explicar com estic? No gaire. No. Llavors, què és el que a mi em funciona per no sentir-me sola? Parlar. I si comencem a parlar? Núria, això és un dit? Núria? Li puc fer una abraçada? Sí, tant, sí. Vinga, va! Vinga, va!
Hola, què tal? Buenas. Bon dia. Hola. Hola. Hola, Natàlia. Hola, bon dia. Hola. Mira, hola. Gineu Santana, hola. Hola, ui, on vas tu? Jo seure. Què, vols parlar avui? Parlarem una mica teràpia? No, no, no cal. No cal? Com que no? No? Doncs mira, fem una cosa. Te'n vas tu en el lloc del terapeuta i me posaré jo al teu lloc. Vale, va. Eh? Parlo jo teràpia? Va. O fas tu teràpia? Te faig teràpia. Vale. Bueno, qui vol escriure? Jo. Tu? Per variar? No falla. Vols saber alguna cosa? Què tal el finde? Què tal el finde? Doncs mira, anat a la bolera. Us agrada la bolera? Sí. Sí. Un ocellet m'ha explicat que hi vas anar l'altre dia. Amb ells. Ah, sí? I què tal? Molt bé. Ah, sí? Però no en sé. Ah, no saps jugar? Feia molt que no hi jugava i no hi sap jugar. Però hi havia jugat a bolos? Sí, però de petita, i per això no en sabia tant. Ah, molt bé. I hi havia uns nois. Ah, sí? Sí. I què? Molt guapos. Ah. Sí, vas tenir temps de fixar-te amb els nois guapos. Sí, però igualment m'ha de fer una mica de vergonya. Però què et va fer vergonya? El... Que me vegin els nois. Sí? Per què? No sé. Perquè no sap jugar, del cos o de que vegin que no sé jugar o així. Ah. I va passar alguna cosa? Te van dir alguna cosa? Se'n van enriure de tu? No sé. No. No. Llavors? Però poder quan vaig marxar sí que van dir alguna cosa. Ah. Vas estar molta estona pensant en si després havien comentat alguna cosa de tu... Bueno, avui ja no hi pensava. Avui ja no hi pensaves. I amb el menjar, com ho portes, Núria? Bueno... No sé. Millor que al principi, però igualment... No fa ràbia. I amb tot això de vomitar, penso... Vale, sí, ja fa un temps que no vomito, però igualment no penso que l'últim cop fos l'últim de veritat. Penso, bueno, és que potser hi haurà un altre cop, no?, que torni a vomitar. Mm. Que potser no és mai al final. Que ara sí que fa un temps, però... Clar, això no ho podem saber. Yeah. Potser és millor pensar, no?, dia a dia. Avui has vomitat? Doncs ja està, a per un dia més. I a les amigues, les has vist? No sé. Fa molt que no quedem. Sí? Mm. No quedes amb elles? És que no m'agrada. Ai, no t'agrada quedar amb les amigues? És que me fa... Bueno, me fa vergonya. Perquè jo sóc com la... Ara sóc la rara o la diferent. Bueno, és que estàs en una situació diferent, no? Clar. Què passa? Que són les teves amigues i... Clar, tu abans d'ingressar aquí, com estaves amb elles? Bueno, sí que hi estava bé, jo crec. Què rius? A veure, bé tampoc, però no estava com estic ara amb elles. Sí, abans estava malament i ara fatal. O com va? Sí, alguna cosa així. Volia ser popo, agradar a tothom, que tothom es fixés en mi i així. I vaig veure que la manera més fàcil era, pues, tinguent un bon cos o vestint bé. I em vaig començar a juntar amb aquesta gent i vaig acabar, pues, que se me'n va anar de les mans. I que cada cop volia estar més prima, tot i que jo no veia que m'aprimés, però la gent m'ho deia i en plan, pues, vull més, pues, vull més. Perquè jo no pensava que estigués malalta, o sigui, jo anava fent les meves coses, però no pensava que estigués massa prima o que m'estigués enganxant amb el menjar. Fins que no me van parar els peus, jo anava fent. L'enganyava, o sigui, li feia veure que estava bé,
però la meva mare veia que seguia vomitant o que seguia fent les meves coses amb el menjar i així veia que no estava gens bé. I va dir pues, que volia posar-se ferma amb tot això. I què heu fet avui? Ha anat bé? Per sí? L'arteteràpia. Sí? Amb qui s'ha tocat? Amb Montse. Sí. Era bé? He parlat de les amigues i bueno, li he preguntat sobre el col·le i així de... A veure quan podria tornar. Hey. Però res, com sempre. Molt bé. No hi ha més. No m'han dit pa gaire res. Agafem com un puny de fang, el tirem a terra i després ens fa fer com una pedra. Diu que, però diu que n'ha de ser una pedra normal. Mira, aquí. Diu que ha de ser una pedra de riu. Que dius com es fa una pedra de riu. Bueno, ja m'ho ensenyaràs com ho hagi fet. I després, a partir d'això, ens fa fer com un gerro i no sé pas què. Mira aquest. Bueno, sí, no? Sí. Són els dos iguals. Vols en provar? Sí. A veure... Sí? Vam agafar i provar, vale. I en provar-los. Hola. Hola, bones. Us busco alguna talla? Ai. És que ella no pot saber la talla que li agafo. Està dalt? Sí, la tinc tapada. No. No. Te'l sents? Còmode. És còmode, sí. Sí? Sí? Doncs va. Què faràs? Mira, primer tot anar a casa perquè fa dos dies. I després, diumenge a la sortida. Sí, home. Què fa? Platja, a la platja. Què dius? I m'he tret tot el dia allà. Sí, el dia. Demà, a la festa de la tallada del poble de la meva família. Sí, la tallada de la meva família. Vaig a Barcelona, però a veure, amb la meva família. I Tessi m'ho va dir que tenia un pilar de còmics. Vaig flipar. De 12 a 4 i de 7 a 4. Hem de fer hora d'esport a la tarda. O sigui, 4 hores a migdia, 4 hores a migdia. Si voleu que no plogui, perquè si no, hauré d'anar a festa a sortir. Ara ni t'he quedat amb l'amiga. Vale, és que me'n recordo que m'havia quedat amb el gel. Ja, no, molt bé, o sigui, jo pena. Sí, una vegada va passar. Jo li vaig dir, vinc a gala, merda, porno. Perquè no havia fet les coses bé i tal. Però quan fa que l'estàs coneguent, aquest? 3 mesos, 4. I encara l'estàs coneguent, tio. I què, i tu què? Jo? Que m'has tret el tema. Sí. O sigui, vaig conèixer un noi fa poc. Sí. Però res, conèixer ja està. Però clar, jo em vaig quedar amb l'imatge de que s'havia quedat de mi com una tia pàmfila. Perquè quan... Per què? Perquè quan el vaig conèixer em vaig posar tonta, o sigui, semblava imbècil. Tio, però que és normal, això. Bueno, no, és que pensava que no... No, o sigui, no es fixaria en mi, saps? I abans d'ahir em vaig trobar una perduda seva, a la nit. I que ja l'has trucat? No. Tia! No, no. I què penses fer? No, no, és que no sé. No sé, em fa molta vergonya. Tia, però què, t'arrepentiràs si no fas res? O sigui, m'agrada, eh? I és normal que faci coses al primer moment, però, tia, és que llavors és això, t'arrepentiràs. A mi també m'ha passat a vegades. Però és que prefereixo deixar-ho així, ja està. No, però si t'agrada, si en el fons vols tenir... Vull dir, el vols conèixer, en el fons. Mm. És la por que t'impedeix, però tu em mors de ganes. Tu, aquella està més sobada, xaval. Va, tia, que no pots dormir a la UPA. Que et foix. Tu, tia, va. Fam, ven pa aquí, va. Comunícate con nosotras. I tu, circuit, què? Que no agafes mai el telèfon, tia. He fallat a 4 persones. I jo t'he fallat per tu culpa. Jo també fallo, no passa res. Tia, però posa-t'hi una mica, que sempre que et truca algú t'hem d'acabar fent trucada de carta perquè no ens l'agafes. Què és això? Pues no ho sé. Com que no es poden fer pulseres, pues no farem una pulsera. Bueno, una vez hicimos un monedero que lo hicimos pasar como estuche. Porque, claro, no se podía hacer monederos. Entonces dijimos, es un estuche, pero eso era un monedero. Pero bueno, ¿sabéis que tengo que hacer una dormida de...? Me queda una dormida del mes. Podríamos hacer juntas. Tú y yo, ¿no? Exacto. Dormida al canto. ¿Y tú sí. las tienes hechas o qué? Sí. Casi, ¿no? ¿Te vienes con nosotras? Sí, m'han dit que t'afegeixes, no? Em sembla que us fa il·lusió, eh? Va, a casa meva. Va bé?
Madre mía, nos vemos ahí una película. Poco más, porque no podemos hacer mucho más. O sea, vemos una película. ¿Sí? Hola. Hola. ¿Y? Em deixes el mòbil? Gerard? Jo el teu, agafa el teu. No té bateria. Calla, la bossa. Tu, però res d'Instagram, eh? No sé, amb ell, quan estàvem junts, no volia que em passés el que em passava amb els altres nois, que m'apretaven de seguida per fer-ho, per anar al llit i tal, i pues, no em sentia bé fent-ho tant de seguida. I després ho passava malament i amb aquest vaig dir no, pues, prefereixo conèixer-ho abans. I jo crec que ell que digui el que vulgui, però em va deixar perquè jo no volia anar al llit a la primera setmana amb ell, i no sé, el fet de veure que s'estava liant amb un altre, pues vaig pensar, tio, pues només em volies per lo que em volies, saps? Tant que deies que t'agradava i tot el que vulguis, però només em volies per fer-ho. I no sé, me vaig ratllar molt, vaig estar tota la nit pensant-hi, i sí que estava amb els meus amics, però estava molt pensant en això i no desconnectava i no desconnectava. Què passa, Nerea? Pues que quan vaig arribar a casa... em vaig autolesionar. I què penses d'això? No sé, Pau, m'ho jutjo supermalament. Molt. No estàs en un punt com per autolesionar-te ara, hauries d'estar millor, no t'haurien de passar aquestes coses, em fa moltíssima vergonya. Ari? Nerea, a mi també em va passar que, bueno, un nòvio que vaig tenir, que m'apretava, que em deia no vull pressionar, però volia fer-ho amb mi, volia fer-ho amb mi, jo era molt petita, jo no volia. I tot això et fa sentir com fàstic a tu mateix. I acabes fent, doncs, el que pots. I... jo també, o sigui, m'he autolesionat, m'he estirat dels cabells, m'he picat, m'he tallat, bueno, m'he fet de tot. I que si necessites parlar-ho amb algú, que jo te puc entendre perfectament, Nerea. Jo crec, Nerea, que d'aquí és superimportant el fet que tu mateixa estàs dient. Jo no quiero que me pase lo que siempre me pasaba, ja que esta vegada lo has pogut fer. Que t'has fet mal, que t'has autolesionat. Tú sabes por qué ocurre eso, por el dolor que sientes emocional. Pero yo creo que has hecho un paso importante el hacerte respetar. La próxima vez tal vez te tocará más compartir el dolor a Malgú para no hacerte mal. ¿Mm? Nuria, ¿tú qué tens a dir? Compromisos, ¿no? Mm-hmm. Compromisos. El no mirar-me la cara i tot això, sí. No mirar-me ni els reflexos ni els miralls, sí. No vomitar i si tinc ganes i tot això, sí. Demanar ajuda, trucar i tot això, sí. I no mirar l'Instagram, també. En queda algun? No. Bé. Molt bé. Tot complert? Que bé. Sí. Contenta? Sí, sí. Què nos cuentes avui? No gaire res. És que aquests dies no he fet gaire res. Per casa o amb els amics o així. No. Yeah.
aquí dins, doncs, la gent t'entén perquè li passa el mateix. I a fora, no. La gent sí, t'aconsella, però no és el mateix. Jo em pensava que moltes de les coses, moltes de les obsessions, no tant amb el menjar, sinó exigència amb els estudis i inseguretats, doncs em pensava que era l'única que li passava. Tot el teu cos, el teu cap, el teu cor t'està dient no ho facis, no ho facis, no ho facis, no ho facis, no mengis, no t'estiguis quieta, no t'asseguis en una cadira, t'engreixaràs. I entrar en un tractament en el qual et controlen tot el menjar implicava deixar de sentir això. M'ha anat molt bé per fer una arrencada i treure'm de l'apatia aquesta. Ja no me paso 24 hores pensando en què voy a comer después. El fet de tenir normes molt estrictes, el fet de tenir un grup de nenes que realment ens ajudem. Jo crec que si no hagués tingut la pressió del grup m'hagués costat molt més deixar de vomitar. És que ara tots estem molt millor, tinc molt més millor relació que abans. Ya no tengo tantos problemas, ya no pierdo tanto a la gente, que era mi gran miedo, o es mi gran miedo, ¿no? També m'han fet descobrir que tampoc no només m'agraden els homes, també m'agraden les dones. Llavors, això ho agraeixo, en plan de dir, hòstia, doncs he arribat a un lloc que m'he pogut descobrir a mi mateixa. Jo sé on és el meu límit, jo sé on me puc enganxar, jo sé on realment aquí no estic bé, no estic còmode. Però hi ha una realitat, jo, a mi m'agrada a vegades vestir bé o mudar-me, i això no vol dir que no m'importi o que m'importi massa. També hem d'aprendre a normalitzar-ho una mica. Hi ha funcionaments que fins a un punt estan bé, però fins al punt que els hem portat nosaltres, que és el punt d'arribar a la malaltia, doncs són quan han sigut tòxics. I ara trobo que ja m'ajuden en moltes coses, però encara segueixo pensant que potser no ho necessito tant. El cos ens importarà, m'importarà, tota la meva vida. Però jo sé com cuidar-ho de manera sana per no acabar malament físicament com mentalment o sentimentalment, que jo crec que això és el més important de tot. Vale, ja està. Següent. Quin pal, això de pesar-se. És el que toca. Ja està. Adéu. Adéu. Seguir així, estant amb la teva mare i això, i t'arribarà al nivell 3. Depèn completament de tu. Següent. Hola, Núria. Puja. Vale. Bueno, Núria, estem contents amb tu. Així que si segueixes així, avui podràs anar sola cap a casa. Vale? Següent! La nova discoteca sí. De Malgrat. No, no, és de Barcelona. Ja, ja ho sé, però que era un... Sortiu vosaltres dissabte o no? Res. Però no sé, no sé. La veritat és un lou de gent. Ha passat? Uau, és la Núria. És aquell de Boca Tercera? Sí. Passa pel grup. Fes-li una foto, fes-li una foto. Ara passis. Ja la passaràs. Tu, doncs per què n'has sortit? Perquè va molt de pas.
tampoc és que m'alteri tant, tant. I, no sé, me sento tranquil·la. O sigui, a casa molt millor, de veritat. Sí, a més estic contenta perquè he pogut parlar amb ells de moments meus. Perdona, Martín. Saps alguna cosa de la Núria? No. Sabeu alguna cosa de la Núria, vosaltres? No. No. Jo li vaig enviar un WhatsApp aquest cap de setmana i no m'ha contestat. I algú més li ha intentat enviar alguna cosa, trucar-la? Ari, que, bueno, des de que vaig tenir la teràpia aquella que em vas dir que tu havies passat per lo mateix, que m'hagués agradat que parléssim després. I ja saps que és un tema que em costa parlar i m'hagués agradat parlar amb tu. Martina, no sabré com dir-te això, vale? Però... des que et pots escollir esmorzars i berenars, m'he allunyat de tu perquè em fas molta enveja. Em sap greu, t'ho havia de dir, perquè... no gestiono bé les enveges. I... Hola, bona nit. Hola, Núria. Que des que et vaig dir que eres monotemàtica ho has canviat. I que s'agraeix molt. I que ara sí que vull fer coses amb tu. Hola. Benvinguda, Núria. Núria? Bueno, jo he fet coses malament. Primer vaig demanar-li el mòbil a en Gerard i vaig mirar l'Insta. I allà a la maleta hi tenia 10 euros i els vaig agafar. I, bueno, després em vaig mirar en un reflexo i amb aquests 10 euros vaig anar a una fleca, vaig comprar menjar i em vaig fer un apartament. I... bueno, hi vaig vomitar. Núria. Tot això ja ho sabem. És obvi i és normal que passi. Núria, paciència, a poc. A nosaltres ens alegra molt que hagis tornat i que tornis a estar aquí entre nosaltres. No? Que hagis tingut la valentia de tornar aquí, d'explicar-nos el que ha passat, de ser sincera, de recolzar-te amb nosaltres. Això és el que ens importa, Núria. I la teva actitud, quina actitud vols tenir? Amb la teva vida, amb el teu tractament, que és teu? I quines coses et vols comprometre, ara? Em vull recolzar amb el grup i demanar ajuda.
No vomitar i dir si en tinc ganes. I no mirar-me. Núria, una cosa que te volia dir és que m'agrada molt que tornessis. I que... No, ella és Elena, que comença avui con ustedes, ¿sí? ¿Se presentan? Hola, em dic Ariadna. Oh. Hola, jo sóc l'Anna. Jo la Martina. Núria. Jo sóc l'Irena. Hola. Jo em dic Mariona. Hola, Elena. Hola, Núria. Hola. Benvinguda. Gràcies. Doncs això, que m'agrada que tornessis i que em caus molt bé i que vull tenir més relació amb tu. Amb Mariona. Que mi actitud ha sido una mierda últimamente y que por eso te has alejado de mí, completamente comprensible, pero que me jode y que... Gracias por estar a mi lado. Elena, ¿y tú qué nos vols explicar?